Benvinguts a un nou líders especial a eleccions europees avui amb Juan Carlos Girauta, el segon a les llistes de Ciutadans. Benvingut. Moltes gràcies. Encantat. Vostè és llicenciat en dret per la Universitat de Barcelona i en l'actualitat compagina tasques d'escriptor amb les de col·laborador en diversos mitjans de comunicació. Com afronta el repte de les europees? Home, amb molta il·lusió i també, ja que vostè fa esment a aquesta activitat professional que he fet fins ara, doncs amb una certa sensació de, també personal de renovació, no? Perquè vull dir, no és gens comú entrar en la política així de sobte a aquesta edat, però jo crec que és la forma. Jo no sé, em sento ara amb coses que aportar, amb una experiència que també crec que és necessària per als polítics, i crec que és una trajectòria molt diferent a la del polític de partit, diguéssim, que va fent aparell de partit durant molts anys i finalment opta a una candidatura. Aquesta és la meva via i em sento il·lusionat, molt il·lusionat. S'ho ha pensat dues vegades abans de dir el sí? Jo crec que les coses molt importants no s'han de pensar dues vegades. Ja la primera segur que l'encertes. O sigui, que crec molt en com un se sent amb una decisió. I jo em sento molt bé. Una responsabilitat, perquè un dels objectius de Ciutadans és poder també entrar al Parlament Europeu. Mm. Sí, home, a veure, Ciutadans s'ha convertit en un projecte regenerador, que transcendeix el lloc on va néixer i té un projecte per a Espanya, i en aquest sentit hi ha aquest cicle electoral que comença ara i que acaba, segons hem sabut fa poc, el 10 de gener de 2016, perquè el senyor Rajoy vol allargar més enllà de tot allò imaginable a la seva legislatura. Però aquest cicle d'un any i mig llarg que comença ara, doncs jo ho veig com una sola cosa. Naturalment, cada cosa té la seva especificitat institucional, però com un esforç en una mateixa direcció, que és la direcció de la regeneració democràtica. I aquesta regeneració democràtica, que per nosaltres ha de ser d'Espanya, del conjunt d'Espanya, doncs s'ha de treballar des de Catalunya i s'ha de treballar també a Europa. En aquest sentit, el primer repte del cicle és Europa, on nosaltres no hi som. Per tant, si assolim una representació en allà, doncs ja serà un pas important. No? Per què és important tenir presència a Europa? Per moltes raons. La primera de totes és que la major part de les decisions, la major part de les coses que ens afecten a la nostra vida professional, amb les regulacions específiques de l'ofici o professió de cada qual, amb la nostra condició de consumidors, també en la nostra condició ciutadana, com a ciutadans, es decideixen a Europa. És a dir, Europa és molt més important del que tenim present dia a dia. I això, d'alguna forma, hi ha un decalatge del que són en part responsables els partits polítics convencionals, que no han explicat bé Europa, no han explicat bé la importància que té Europa i que han fet servir Europa com a justificació de les mesures desagradables que havien de prendre. Però les mesures desagradables que havien de prendre els grans partits convencionals les han hagut de prendre per la seva irresponsabilitat, perquè ells han format part dels consells d'administració de les caixes d'estalvis que han provocat la bombolla financera, exposant-se excessivament al risc del immobiliari. Perquè ells han estat en òrgans de direcció d'empreses, d'institucions financeres, prenent decisions per una lògica que no és la del mercat i la de la racionalitat econòmica, sinó per la lògica del clientelisme polític, i que finalment s'ha hagut de rescatar aquest sistema financer per culpa d'aquestes actituds, amb 40.000 milions que ja ens ha deixat la Unió Europea, més 67 o 68.000 milions més que hem avalat en els esquemes de protecció d'actius. Més de 100.000 milions de pessetes que obliguen, això, d'entre altres coses, a prendre decisions impopulars, dures, que quan s'han de prendre es diu, és que Europa ens obliga. No, escolti, s'han obligat vostès fent coses que no eren les adequades, s'han obligat vostès fent, en els anys de prosperitat, convertint
cada any noves despeses en estructurals, com si sempre anés a durar la prosperitat, desconeixent el fet evident que hi ha cicles econòmics. No? Per tant, la proposta de Ciutadans, com hauria de ser l'Europa del futur? Miri, nosaltres, si parlem de futur, si parlem de l'horitzó, la nostra visió són uns Estats Units d'Europa. I en aquest horitzó, que jo crec que està bé sense posar-li una data, però és mobilitzador, és engrescador, aquest, i ens fa anar en la bona direcció. Per què? Perquè si tu tens aquest horitzó, hi ha tot el que sigui integrar, ho veus bé, perquè va en la línia. I nosaltres creiem que tot el que passi per integrar-nos, per integrar els estats europeus, és bo. No se m'acudeix una sola cosa en la direcció de la integració dels estats membres que no sigui bona, que no redundi en benefici dels ciutadans espanyols. Miri, la Unió Bancària, per exemple, tant de bo haguéssim tingut la Unió Bancària fa 3 o 4 anys, perquè llavors no haguéssim pagat nosaltres els plats trencats. Això ho hagués pagat el sector bancari. Perquè si hagués hagut Unió Bancària, no hauria quedat en mans d'uns reguladors polititzats nacionals la fiscalització i control de les entitats financeres. Hagués quedat en mans de gent dels que em refio més, i vostè també, i tothom els refia més. Perquè les entitats haguessin estat bancs europeus, entitats europees, no nacionals, i haguessin comptat amb més força i amb més solidesa. Això és un exemple de les finances. Tant de bo hagués estat aquesta Unió Bancària fa uns anys, quan ens deien que no es podien, que una institució financera no podia fer fallida. Això era un dogma. No pot tancar, un banc no es pot tancar, perquè això no és, perquè sí, perquè és sistèmic, deien. Ara resulta que en la Unió Bancària tenim un mecanisme fonamental, que és el mecanisme de resolució, que consisteix justament en com es liquiden entitats financeres quan fan fallida. Per tant, tot hagués estat millor si aquesta Unió Bancària s'hagués fet abans. I a partir d'ara ens estalviarem problemes perquè la tindrem. Però és que en totes les matèries, en totes les matèries... S'ha fet suficientment bé aquesta Unió Bancària? S'ha entès, diu. S'ha fet, sí. S'ha fet, s'està fent. És millorable perquè finalment, o sigui, però és la mateixa idea. És millorable, però és un pas en la bona direcció, un pas importantíssim. En l'horitzó que hi ha una Europa on compartirem les mateixes condicions, normes, regulacions, controls, perquè serem ciutadans europeus en un sentit integral de la ciutadania, en un sentit ple de la ciutadania. Això va en una direcció de dissolució dels grans problemes que havien fet d'Europa un lloc inestable, un lloc perillós. L'Europa on va néixer la civilització i que va fer entre finals del segle XIX i el segle XX tres guerres entre francesos i alemanys, que en el cas de les dues últimes van ser guerres mundials, que van provocar milions i milions i milions de morts. La Unió Europea es va fer contra allò, es va fer per impedir que en el futur es pogués repetir una guerra entre europeus. La Unió Europea és una història d'èxit. I això s'ha de dir als antieuropeistes, els que volen aixecar fronteres, els que volen tornar al proteccionisme dels mercats nacionals, els xenòfobs, els nacionalistes, se'ls ha de dir, escolti, Europa es va crear contra el nacionalisme i és una història d'èxit. I ara estarà amenaçada, Europa. En aquestes properes eleccions, el que ens estan dient els sondejos és que l'extrema dreta guanyarà a França amb propostes proteccionistes, xenòfobes. A Grècia, ara hem sabut que deixaran participar també aquest partit que és directament pronazi o neonazi. Anglaterra tindrà molts bons resultats, un partit completament antieuropeista. Hi ha uns quants països centrals, neuràlgics, on la força de l'antieuropeisme és molt gran. Fixi't que en aquesta tessitura i tenint en compte la importància de la integració que parlàvem abans,
L'immobilisme dels grans partits, de l'esquerra i la dreta convencionals, que aquí són el PP i el PSOE, no serveix de res. L'immobilisme no, o sigui, l'immobilisme en una època d'acceleració històrica, on les coses o van cap endavant o van cap enrere, no serveix per res. O sigui, qui plantarà cara a l'antieuropeisme? Per això nosaltres volem opcions, almenys tenir una veu a Europa, que juntament amb d'altres veus d'altres països, planti cara i defensi els Estats Units d'Europa i defensi la integració i defensi l'ideal europeu dels pares fundadors. L'argument, però, del Partit Popular, perquè realment han sigut declaracions del Partit Popular, és que donar el vot a altres formacions no és un vot útil. Això és molt interessant, perquè el senyor Rajoy va dir, sembla que fa dos dies que ho va dir que seria un gravíssim error votar formacions petites. Fixi's que no va dir, per tant, o sigui, el que s'infereix d'aquesta frase és que votar el PSOE no és un gravíssim error pel Partit Popular. I com que allò coincideix amb el dia en què el senyor González Pons parla d'una coalició amb el PSOE i ahir el senyor Felipe González parla d'una gran coalició PSOE-PP, doncs ja comencem a tenir les coses clares. Aquí això adopta les característiques d'un règim amb un torn de partits on el criteri no és el que fan l'ideari, el que proposen. No, aquí el criteri és si són grans o són petits. Aquest era el criteri, i per què no posem un altre? Ja que són les eleccions europees, els que volen continuar amb la integració o els que no volen i són immobilistes. Per què no dividim entre aquells que volem regenerar el país i Europa, regenerar el país i introduir més democràcia a Europa, on hi ha un gran dèficit democràtic, i aquells que no volen la regeneració, per què no dividim així? Clar, escolti, el vot no és del PP ni del PSOE, el vot és dels ciutadans, i els ciutadans s'han adonat que ha arribat un punt en què els grans partits convencionals immobilistes, el bipartidisme, l'han enganyat. Ens han enganyat com a xinos, els socialistes i els populars. Els populars estan governant fent exactament el contrari del que van prometre en la campanya electoral. Els socialistes ja no diem, no se sap ni on estan. Aquesta és una ocasió per venjar-se democràticament. Nosaltres volem venjar-nos democràticament, és a dir, votant del bipartidisme i del separatisme, que estan en projectes, els uns, de repartiment del poder i de quedar-se absolutament tot, patrimonialitzar les institucions, i els altres en una aventura de trencar un país membre de la Unió Europea. Ens venjarem democràticament i pensem que hi ha molta gent que té ganes de venjar-se democràticament, votant. Parlem d'aquest segon concepte, el de, comentaves, el separatisme, potser el bloc del dret a decidir. Com ha d'afrontar Europa aquest repte, aquesta demanda d'alguns partits sobre... Ja ho ha fet. El que passa és que hi ha com una barrera invisible això que diuen l'espai comunicacional català, que no acaba de deixar entrar la realitat. No? La realitat és que hi ha com 13 o 14, documents on ja se'ls ha contestat en els nacionalistes catalans, els secessionistes, ja se'ls ha explicat que una Catalunya independent sortiria de la Unió Europea. No? Els hi va dir Durão Barroso. Els hi va dir Romano Prodi, els ha dit Durão Barroso, Olli Rehn, Schulz. Hi ha un document expressament, explícitament en aquest sentit, per escrit de la Comissió Europea, en resposta a una iniciativa ciutadana europea, on el senyor Carretero, amb el recolzament d'Òmnium Cultural, va demanar que es mullés la comissió dient que no es podia perdre la ciutadania europea, qui la tenia no la podia perdre. I específicament en un cas de secessió d'un estat membre que els ciutadans d'aquell territori, com eren ciutadans europeus, no podien perdre la ciutadania europea. Molt bé. La comissió contesta per escrit i específicament aquesta iniciativa ciutadana europea i diu: la condició de ciutadà europeu depèn de la condició de ciutadà d'un estat membre. O sigui, no es pot dir més clar. O sigui, ja només falta que els hi dibuixin. Comprèn? És evident. Ara, de totes formes, això
Es una discusión sobre fum, porque es que eso no sucederá. No hi haurà una independència a Catalunya per una via que no... una declaració unilateral d'independència ja no és que no pogués entrar a Europa, és que no entraria ni a la ONU una Catalunya així. Per què? Perquè no seria el resultat, és a dir, perquè seria el resultat de trencar un estat de dret contra la legalitat d'aquest estat de dret. Per tant, això no seria reconegut ni per l'ONU. A veure, qui sigui independentista, que té tot el dret a ser-ho, tot el dret del món, ha de saber que la seva esperança de la independència només passa per les vies legals i democràtiques. I que, per tant, doncs miri, pot anar fent la seva... pot difondre les seves idees i fer les seves propostes en el sentit que en un futur un govern, perquè aquest no vol, doncs faci un referèndum, que admeti que faci una reforma constitucional, que admeti tal, i que com passa a Canadà o passa al Regne Unit, algun dia algun govern espanyol admeti aquesta possibilitat i hi hagi una majoria que l'admeti. Ara, contra la legalitat no es pot fer res, perquè... no hi ha perquè no guanyaria, sinó perquè és que si guanyés seria a base de destruir un estat de dret, a base de contravenir l'imperi de la llei, a base de trencar amb una democràcia. I això la ONU té documents aprovats on ja adverteix que això no s'admet. És a dir, que adverteix que el dret d'autodeterminació que ella mateixa reconeix no s'admet com a justificació de la secessió d'un estat membre. El dret d'autodeterminació és per les excolònies. Tot això, que insisteixo, són coses que s'han d'explicar i mirar de no moure les emocions de la gent, sinó una mica també la raó i la reflexió i el coneixement. A Catalunya s'ha de calmar l'ambient i se l'ha d'explicar a la gent que ser independentista o no ser independentista no prefigura ni ser millor moralment o pitjor, ni ser més burro o ser més llest. No, no, no. És una opció correcta. Ara, els projectes que tenim s'han de fer per la via de la legalitat. No hi ha una altra via. Distingir entre llei i democràcia, que és el que ha fet el senyor Artur Mas, és perillosíssim. Això que deia ella, amb llei o sense llei farem una consulta. Amb llei o sense llei és una expressió que un demòcrata no pot fer servir en una democràcia, perquè no hi ha res fora de la llei. Llavors, com ell ha optat per fer una cosa diferent, va al Congrés a demanar que li deixin fer una consulta. Li diuen que no i diuen que la faré igualment. Vostè porta a molta gent darrere que creu de bona fe, que creu en el seu projecte, a xocar contra un mur. Perquè fora de la llei no hi ha res en democràcia. L'altra cosa és que estigués en un país no democràtic. Si el país no és democràtic, llavors sí, s'ha de crear una democràcia i s'ha de crear per la via de fets, fins que s'institucionalitzi. Però Espanya ja és un estat de dret, reconegut internacionalment, que pertany a la Unió Europea, que està dintre del conjunt de democràcies occidentals complint totes les condicions d'homologació i, per tant, no es pot fer res per trencar aquest país fora de la llei. No, no es pot, senzillament. I el que ha fet el senyor Mas és molt, molt, molt irresponsable. Ha abandonat tota possibilitat de centralitat pel nacionalisme català. Volia fer veure que l'independentisme es podia convertir en la nova centralitat catalana, i això no és veritat. El que està succeint és que el seu partit està perdent la centralitat. Per això l'abandona el votant. Parlem ara també d'un tema que preocupa el ciutadà, el tema de l'ocupació. Des d'Europa es pot combatre l'atur? Miri, jo no crec gaire en cap solució als problemes econòmics que passi per la planificació o per esperar que un govern, ni que europeu o no europeu, no genera ocupació. Home, pot contractar funcionaris o empleats públics, aquesta no és la qüestió. El que sí pot fer un govern
nacional i europeu, o autonòmic també, és derribar obstacles, eliminar traves i problemes a aquells que sempre sortiran de la societat que volen crear negocis, empreses, projectes, i que són aquests els que generen l'ocupació. Llavors, a mi el que em sembla molt decebedor de la nostra classe política, d'aquest bipartidisme i dels nacionalistes i tal, que quan arriben eleccions parlen d'aquestes coses, però després governen i no fan res per corregir la falta de competitivitat que té Espanya, que no és només una qüestió de productivitat basada en els salaris. Això és molt més important i depèn de 100 factors més. La competitivitat és una cosa relacionada amb moltíssims factors, més enllà del salari. I es fan estudis de competitivitat global i Espanya queda sistemàticament molt, molt lluny dels països en els quals està incerta i on està com a quarta economia de la Unió Europea. Això no es corregeix. Seguim tenint una administració que posa obstacles als que volen generar empreses i riquesa. Seguim tenint una burocràcia que fa, que converteix en un laberint decebedor i depriment el projecte de muntar un negoci. Seguim tenint una normativa que fa tot difícil, que les llicències triguen, que s'han de fer 50 gestions documentals. Seguim tenint un ambient polític, on polític i mediàtic, on ser empresari és sospitós. Compte amb aquest, però d'on es creuen que sortiran els llocs de treball? Els llocs de treball sortiran de projectes, de gent que es juga els seus diners i que posa el seu esforç i que entrega la vida a un projecte que generarà llocs de treball. Si això no s'entén, no s'entén res. I, esclar, jo crec que el problema espanyol, i específicament el català, amb aquest atur desbordat i absolutament impresentable, que ens hauria de fer ocupar-nos només d'això dia i nit, perquè tenim més del 25% d'atur, clar, imaginar que vindrà un govern i ho arreglarà. El govern no arregla això. Això ho arregla la societat espontàniament generant projectes de negoci. Però, clar, tu has de posar-los les facilitats. Que tenim en impostos directes més el 22% més que la resta d'Europa. És que Hisenda, si fas un negoci, ve i et persegueix i et posa una lupa, perquè ja et considera que ets un presumpte defraudador per fer un negoci. No es poden posar tants obstacles als negocis, perquè després passa el que passa, clar. Juan Carlos Girauta, per acabar, disposa 2 minuts per demanar el vot al ciutadà. Jo demanaria al ciutadà una reflexió, senzillament que pensi de qui es pot refiar i de qui no es pot refiar a partir de fets, no a partir de paraules boniques ni de consignes. Jo sóc poc de consignes, m'interessa que quedi clar quines són les idees principals, però no les consignes, que no volen dir res. I el que proposo al ciutadà és que pensi què li ha ofert el Partit Popular i el Partit Socialista i què ha fet quan ha tingut el poder el Partit Popular i el Partit Socialista. Si veuen realment alguna diferència essencial en les polítiques que apliquen, més enllà del discurs. En el discurs ja ho sé, que tots dos partits estan molt interessats en presentar-se com que són molt diferents. Però a la que veuen amenaçat el bipartidisme, ja estan pensant en fer una gran coalició. Miri, si la gran coalició que volen fer, pensi el ciutadà, que si la gran coalició es vol fer per regenerar la democràcia espanyola, nosaltres serem els primers en celebrar-ho. Però tenim la sospita que no es vol fer per això, la gran coalició, que es vol fer per blindar la decadència. Si és per blindar la decadència, que no comptin amb nosaltres. D'altra banda, tenim dintre dels partits convencionals aquests partits nacionalistes que han jugat el joc durant aquests 30 anys, han jugat el joc de formar les majories absolutes quan un dels partits grans no la tenia en el Congrés dels Diputats. I a canvi d'això, anar obtenint competència. Aquest joc també s'ha acabat, perquè arriba un moment en què s'ha d'acabar de definir quin és el model d'estat i perquè a Europa hi ha un projecte d'integració molt important on Espanya anirà cedint facultats de sobirania, atributs de sobirania. I per tant, el que no farà l'Estat és buidar-se. Dit això, pensin
qui és de refiar, qui és de fiar en un projecte de regeneració? Aquells que ja han demostrat governant que les institucions degeneren amb ells, o aquells que oferim una nova forma de fer les coses? Doncs aquí queda el seu missatge, Juan Carlos Girauta, candidat de Ciutadans. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui al plató de Líders i molta sort en aquestes eleccions. Gràcies.